Benvinguts un dia més al Des d'aquí. Ja som dijous i nosaltres continuem analitzant durant la propera hora l'actualitat nacional, internacional, però també de la Garrotxa, i ho fem des d'una òptica comarcal, garrotxina. Avui amb Jordi Selles, benvingut. Hola. També amb Jordi Puig, molt benvingut. Merci. I Pablo Palmero, molt benvingut. Bones. Al Des d'aquí. Doncs sempre el nostre punt de partida per analitzar aquesta actualitat són les portades que ens deixen els diaris, que ens han deixat aquest matí. Comencem amb La Vanguardia. Molts diaris han aprofitat avui per donar els resultats de les eleccions de mig mandat dels Estats Units, que no havien pogut fer el dia abans perquè el tancament de les rotatives els va enganxar que encara no estaven recollits els resultats. Avui sí ho poden fer. La Vanguardia titula: els demòcrates perden terreny però contenen la marea republicana. El partit de Biden té difícil mantenir la Cambra de Representants per bé que la planta cara al Senat en un recompte molt ajustat. La fotografia segueix sent per aquestes eleccions de mig mandat. Diu que el demòcrata John Fetterman es va imposar per sorpresa al republicà Mehmet Oz en les eleccions a senador per Pennsilvània, perquè de fet, si bé els republicans han fregat aquest sorpasso, podríem dir, a la Cambra de Representants, sí que s'han quedat a les portes del Senat, com esperaven que passés. I el segon titular, en aquest cas, també és per una notícia que veurem repetida als diferents, les diferents portades dels diaris. Rússia anuncia que deixa Kherson, la seva gran conquesta, en la guerra. Per això la importància també del titular. El País segueix amb els resultats als Estats Units. Frena l'onada trumpista als Estats Units, diu El País. Els republicans freguen la Cambra de Representants, però el Senat se'ls resisteix, com explicàvem abans. El Periódico ho titula de la següent manera: Trump a mig gas. El partit republicà s'enfronta a una guerra fratricida després de la victòria de Ron DeSantis. L'Ara ha volgut titular amb aquest segon titular de La Vanguardia, que és que Kiev rep amb recel la retirada russa de Kherson. L'exèrcit de Putin anuncia que marxa de la que va ser la primera capital de província ocupada. La fotografia en aquest cas és per una exposició del bomber i fotògraf Francesc Plana, que es pot veure aquests dies al Pati Llimona, La cara vulnerable dels bombers. Fotografia, retrats de 8 bombers, doncs, que han passat algunes dificultats en la seva carrera, com la persona professional que veiem en portada de l'Ara. El Punt Avui, en la seva edició Girona, es fixa en l'altra gran notícia, i podríem dir nacional, de les últimes hores: menys velocitat en trams de l'AP7. La mesura afectarà el Vallès, el Baix Ebre i el Gironès i es reforçarà amb radars. La Generalitat recupera la gestió de l'eix transversal i compta estalviar 781 milions. Aquesta és l'altra part important de la notícia. El segon titular del Punt Avui en la seva edició Girona és per als llums de Nadal, que són el focus de l'estalvi. Com també vam explicar feia uns dies, que feia l'Ajuntament d'Olot, altres municipis doncs destinen ara alguns recursos, doncs, o mesures a apagar aquests llums de Nadal durant algunes hores, alguns minuts diàriament a la nit. I el Diari Girona finalment també es fixa, i sobretot en la part gironina, d'aquests carrils controlats de velocitat a l'AP7. Diu que limiten un carril d'un tram de l'AP7 a Girona a 8 km/h. Entre Fornells i Cervià, el carril de la dreta només serà per a entrades i sortides. Trànsit actua en diferents trams de l'autopista per reduir l'elevada accidentalitat. Bé, titulars, això, molt repartits. Sí que els de Factoria Gironina, doncs, ens recorden aquesta notícia de l'AP7 i segurament en els interiors expliquen el que poden ser les seves conseqüències o la història dels mateixos. La Plana Internacional, ja veieu, va entre aquestes eleccions de mig mandat d'Estats Units, en què normalment el partit que no governa s'acosta o treu més representació i surt més perjudicat, i així ha estat, però no en la mesura que esperaven. I també aquesta retirada de Kherson, d'aquesta capital de província ucraniana, per part de l'exèrcit rus, del qual l'Ucraïna no se n'acaba de fiar. No sé si alguna d'aquestes dues notícies internacionals
us mereix algun comentari o algunes de les que hem vist. Havíem analitzat amb vosaltres també segurament aquesta mesura dels llums de Nadal a la ciutat d'Olot i veiem que es va reproduir. Dèiem, no?, que eren gestos més enllà que d'efectivitat, però bé, són consideracions de cares a la crisi climàtica. No sé si algun d'aquestes notícies us mereix algun comentari d'entrada. A veure, que s'hagi frenat una mica el trumpisme d'entrada semblaria positiu. Vull dir, ja no només pels Estats Units, sinó per tot el, diguem, per tot el món, no? Vull dir, també aquí a Europa hem vist això, a Itàlia que també puja a l'extrema dreta, vull dir, estem en un moment de polaritzacions molt bèsties i que normalment tenen mal pronòstic, i llavors veure casos com uns Estats Units que aconsegueixen, doncs, que davant d'una campanya molt bèstia del Partit Republicà de Trump, malgrat tot, doncs, contenir aquest avenç, dius, bueno, almenys una bona notícia. És el que dèiem, una bona notícia a l'altra banda, no?, del bassal, perquè sí que, si comptem el trumpisme com el populisme, no?, les frases, eslògans que tenen poc o res a veure amb la veritat, però que són molt fàcils d'escoltar, d'entendre i de pensar que pot ser una solució, això sí que ens arriba a Europa, ho estem veient en figures com Meloni a Itàlia, i jo diria, m'atreviria a dir, Ayuso a Madrid i a Espanya. Són remanaments polítics que es mouen per totes bandes i per les ganes de poder que hi ha per una banda i per l'altra. D'alguna manera, Trump, em sembla que són dos senadors més o menys, que han aconseguit d'una banda l'altra. Vol dir que no hi ha gaire gent contenta amb el govern que tenim, que tenen ara, i a darrere sembla que sigui el vot de dir, si no feu bondat, tenim l'altre darrere, que és el que vindrà i que a tothom li fa molta por, perquè l'experiència que vàrem viure l'última vegada també va ser bastant terrible. Això, i Trump no vol dir que no intenti tornar a les eleccions com a candidat republicà, Pablo? Jo el que darrerament m'estic fent una pregunta a mi mateix, perquè m'estic qüestionant que a mi mateix, en el sentit de que durant... tenia com una idea molt, molt forjada de certes tendències polítiques, no?, com la de Trump o potser Meloni o no sé, coses que t'arriben que dius, bueno, clarament aquí hi ha alguna cosa esbojarrada, populista, etc. Però quan veus que guanyen les eleccions, dius, bueno, o jo estic fora de la realitat o la informació que a mi m'arriba és molt sesgada o allò de... no sé, què passa, no? És com una dissonància interna que m'estic plantejant per deixar-me el dubte a mi mateix de dir potser t'estàs perdent alguna cosa. Potser la informació que t'arriba és més sanejada o controlada. El problema d'aquests populismes és que es fiquen en la sobreinformació que reben els usuaris, que si no vigilen, no contrasten aquestes informacions, doncs poden passar per malla, no? Poden ser enteses com... Però la culpa també la tenen els demòcrates, eh? Vull dir, i no demòcrates del Partit Demòcrata, sinó demòcrates tots els que som demòcrates. Per mi el cas de França és paradigmàtic. És a dir, el Front Nacional, avui Reagrupament Nacional, ha crescut aprofitant que la resta de partits cada cop tenien menys discurs. Fins al punt, també, que va ser la gran catàstrofe, que van acabar fent discurs anti-Le Pen. És a dir, ja havien buidat tant el seu discurs polític que l'únic que apostaven així com a discurs en els processos, sobretot les segones voltes de les presidencials, era evitem que Le Pen guanyi. No? Clar, quan passa això és normal que aquells que sí que tenen un discurs populista, inventat i que s'aprofiten de tantes coses, vagin escalant. Perquè és que no hi ha una alternativa de projecte. I aquesta falta de discurs també és per plantejar-se com és que et falta discurs. O no tens idees o no et saps explicar o què està passant, no? Perquè, clar, a vegades diem, bueno, com que sembla molt... tenim molt clar quin és el bàndol dels bons i els dolents, però, ostres, i com pot ser? Perquè si tinguessis un programa com Déu mana i l'expliquessis mitjanament bé, no ho sé. Tampoc és tan... no sé, hi ha alguna cosa aquí a mi que em fa m'escama, no? D'alguna manera sembla que sigui un vot de càstig. I llavors, i estàs tip d'aquesta ineficàcia o aquesta manera que tenen de treballar els polítics, que llavors dius, bueno, espavilem una mica, seran 4 anys, però com a mínim més malament no hi anirem i aquests hi posaran ordre. Amb les conseqüències que això suposa.
La qual cosa crec que, com deia, s'ha de replantejar tot el sistema polític o tots els missatges que arriben i l'efectivitat. Perquè no n'hi ha prou d'estar predicant i a l'hora de la veritat no sé enlloc què és el que està passant. La gent diem, tant per tant busquem aquests que sembla que són serios. I el que passa que llavors quan arriben aquests que ven darrere no poden fer res perquè estan lligats de mans igualment. Però d'alguna manera és aquesta mena de cercle que van canviant tots els sistemes polítics i tota la gent que s'estan posant en llocs de manar. Totalment. I quan parlem de populisme també és una cosa bastant relativa, no? Perquè dius, per exemple, Vox és populista. Després, sí, vale. I el que està fent el PSOE i Podemos actualment també no té una part populista. Certes polítiques d'intervenció, bueno, es fiquen a la cuina de les cases, amb tot el que és certes polítiques de gènere, igualtat i demés, que hi ha coses que jo les trobo molt populistes. Decisions que dius, bueno, aquí no hi ha un especialista que estigui assessorant de veritat, eh? I tant, dius, bueno, és una miqueta... Hi havia una entrevista en aquest sentit, no estava focalitzada a això, a tots els demòcrates, era un actor reconegut a l'estat espanyol que és meridianament d'esquerres i davant del discurs de Vox ell explicava és que l'esquerra espanyola no sap explicar moltes de les mesures que té, molts dels pensaments, perquè és massa moralista, massa complexa a l'hora d'exposar les mateixes sentències. No? Sí. Hauríem d'anar a simplificar el missatge, com fa el populisme, saber-se explicar més enllà de les mesures que vols implantar, no? Saber arribar a tothom. És una pràctica que en el periodisme s'intenta, no? Simplificar el missatge perquè ho pugui entendre tothom, tingui més o menys informació sobre aquell fet. Però voleu dir que és només un tema de saber arribar a la gent? Perquè és que hi ha decisions que són molt difícils d'explicar, per molt bé que les expliquis, tipus tot aquest empar que es dona a les ocupacions, per exemple, i que estan emparades encara, que hi ha una sensació d'indefensió enorme per part de moltes persones, no? I això, agafen el dret, te'l posen davant i tenen totes les de guanyar, no? Els que ocupen. Com expliques això? És que aquí, per exemple, en coses d'aquestes costa. Clar, arriba Vox i diu, no, això no pot ser. Dius, això què és, populista o no ho és? No sé, torno a això que dic, no? Que em plantejo, però bueno, jo perquè també m'estic plantejant les qüestions polítiques des d'un lloc de revisar per complet tot el sistema estatista que tenim. I aquesta idea d'un estat monolític, granític, que està allà, van canviant de mans, però sempre es van passant el testic d'uns als altres i que s'ha de primar, sí o sí, l'estat per poder arribar a un lloc que no acabem esclafats per estructures, burocràcies, i un sistema extractiu que és excessiu, té un pes massa gran, no? I intentar no deixar en mans de polítics coses que, a veure, si les poguessin canalitzar per altres vies, ciutadanes, no ho sé, són coses que, estructures que encara crec que s'han de desenvolupar, però... Jo políticament estic diametralment, diguem, a l'altre punt d'on ets tu. A veure, Jordi Puig. Però, per exemple, el tema de les ocupacions a mi em preocupa zero, més a veure que em preocupa és el dret a l'habitatge que no està protegit. Per mi el problema és més aquest, és a dir, com pot ser que hi hagi un Podemos en un govern on hi ha un Marlaska? No? És a dir, que hi hagi un Podemos fent un discurs d'esquerres, que agradarà més o menys, però vull dir, molt, molt potent, molt no sé què, i després la pràctica real és un ministre Marlaska, que si a mi em diguessin que és ministre del PP, em semblaria també normal, no? Això entenc que desmobilitza el vot d'esquerres, per exemple. I això és el que fa que també augmenti l'abstenció i llavors partits populistes se'n puguin aprofitar. Per mi va més per aquí. Jordi Sellas, no sé si volies afegir alguna... Sí, segurament és això, perquè les estructures que tenim muntades en aquests moments són tan burocràtiques, són tan piramidals, d'alguna manera que fins que se soluciona una cosa o se decideix qualsevol cosa, quan arribo al final han passat per mil llocs i al final no queda sense fer res. I aquest és el problema. Crec que la política, des del punt de vista planer, sembla que sigui un lloc de treball durant 4 anys, però una sèrie de gent que manen allà faran el que podran, que estan tancats en una Constitució, o en unes lleis, o en una història, que fa que han de seguir tot allò. O sigui, si no renovem les bases,
això no funciona, i que la llei és la que marca la línia a seguir, i clar, no es poden moure per allà on volen, sinó perquè a la que es belluguen salta el que és l'oposició dient que tu ho has fet malament, o t'has fet això, has fet... i passem 4 anys gairebé fent campanya de política per un partit o per l'altre, que sense fer, o sigui, tots junts i la casa sense escombrar. Els polítics són els que poden canviar les lleis. Sí, però clar, per què no canvien? Perquè no els hi convé. Moltes vegades penses, estan allà i estan bé. Canviem el govern, canviem tot l'estat que hi ha darrere, ministres, secretaris i tot, i posem tots els nostres allà, i quan s'acabi n'hi posem un altre més. I al final, des de baix, penses, què estem fent? On tenim a parar? Perquè clar, tot remenen i ningú fa res. Pablo Palmero. Sí, avui em sembla que hi havia alguns temes també per parlar de la DGT i de més. No? Ho dic perquè hi ha organismes que... Una cosa és l'estructura política, després està l'administració pública, no? I, per exemple, aquí es veu clarament, es pot anar canviant de partit polític, però l'administració pública, la manera de funcionar, hi té unes inèrcies que al final dius, bueno, la reforma ha de ser de fons, perquè és que és aquestes capes de funcionament polític, funcionarial, que es van sobreposant, i és el que fa que al final el teixit productiu, per exemple, sigui paupèrrim, o sigui que estiguem doncs això, la classe mitjana aprimant-se a marxes forçades i després una sensació de malestar social per decisions que estan com molt allunyades de la realitat, de la nostra realitat quotidiana, que fa que la gent es despengi, que no tingui ganes de participar. I aquí ja comença la picaresca i tot el rotllo. No? Mm. Dic això perquè m'ha... Recordo que hi havia aquests temes de la DGT que t'he dit, bueno, aquí hi ha coses que no... Hi anirem, no, però això, aquest anàlisi de les eleccions a mig mandat dels Estats Units ens ha portat al populisme i a doncs fer aquestes reflexions importants, però com deia Pablo Palmero, estem parlant amb ell, amb Jordi Selles i amb Jordi Puig aquí al Des d'Aquí, aquests dies relacionat amb la DGT. Les últimes hores, doncs, s'ha estimat que alguns trams de l'AP7, aquesta gran via que doncs, travessa tot Catalunya de nord a sud, doncs, tingui alguns trams de velocitat doncs, bastant limitats, a 80 per hora, com no, segurament no s'havien vist fins ara. És molt gran la mortaldat que hi ha hagut en aquesta carretera i és de les xifres de mortaldat més altes que s'han registrat en el que portem d'any, en bona part de la mortalitat en carretera a la xarxa interurbana catalana ha estat a l'AP7, més que els 2 anys anteriors. I com veieu la mesura, si pot ser positiva en aquest sentit, pot acabar? S'han estipulat aquests trams, explicava el dia de Girona el que anava de Fornells a Cervià, pel que fa a les comarques gironines, altres trams cap al sud del país. Creieu que pot ser una mesura encertada? Segurament, i el tram a 80, segons diuen, serà les entrades de l'autopista, a les 3 entrades que hi ha a Girona, que és la que tenim la de Salt, bueno, la que vindria de Banyoles, la que hi ha al centre de Girona i la que és de Fornells. Vull dir, aquell tros d'allà hi ha 4 carrils, dona gust quan entres a l'autopista en 4 carrils perquè pots passar per allà on vulguis i sempre hi ha espai, i en canvi ara trencaran aquella 80 perquè la gent pugui entrar o els que s'incorporen sigui més fàcil, que moltes vegades és molt difícil, que t'has de parar. Quan hi ha la quantitat de trànsit que hi ha ara, perquè està ple de camions, i abans anàvem a l'autopista i podies anar tranquil. Ara és molt difícil quan un camió intenta avançar amb un altre i està molt més que un turisme qualsevol. Llavors és com es formen totes aquesta mena d'embolics i aquests embussos, que clar, hi ha molts trams que només són de 2 carrils. Aquests trams que ara posen a Barcelona, que posaran el tram que és de la B30, seria per el que he entès, que va aquella banda allà, a veure, un dia de cada dia, 100 per hora, no arribes a anar-hi mai, perquè si passes allà a 40 tens molta sort que allà hi ha un pitote d'espant de cotxes, serà la nit, com no hi hagi el trànsit, que s'hi pugui passar. I no sé fins a quin punt s'abaratirà això. Quan vaig veure la notícia vaig pensar, mira, més recaudació pels radars, perquè el radar allà ja ho tenen. No sé fins a quin punt, vull dir, es poden evitar aquests accidents que hi ha hagut ara, que si els miren bé els dies de cada dia, no n'hi ha tants com això, no hi ha hagut mai tanta mortalitat. La mortalitat sol ser sempre al cap de setmana, quan surt tota una sèrie de gent que es pensen que a vegades són fitipaldis i que sí, que llavors la velocitat és extrema i passa el que passa, que senten capaços de guiar una màquina que no la saben portar.
que ha, ara sí que els cotxes tenen menys sinistralitat, o sigui, van més segurs, el que és frens, el que és rodes, el que és suspensions, la comoditat, tot és molt diferent als cotxes que tenim 10 anys enrere o 5 anys enrere, tan solament. Llavors, a partir d'aquí, no sé fins a quin punt la velocitat, reduir la velocitat, podem evitar els accidents que estan, diguem, a Alemanya mateix, els autopistes, diguem, els que són de velocitat il·limitada. Llavors, a partir d'aquí, si comptem la sinistralitat, no sé fins a quin, o no sé si la mesura és l'adequada o no. Segurament sí, quan, ara quan passem per aquí la C-17, que tenim els radars aquests que han posat de tram, aquells sí que te'n recordes que has d'anar a 80, i ara no pares i vas controlant que vagis a 80 fins que arribi. Però si et posen senyal de 80 i darrere hi posen el radar, això és negoci pur, perquè clar, és una altra manera de veure. Clar, jo entenc que quan fan una carretera la fan pensant en una velocitat, no? Sí. És a dir, aquest senyor enginyer, volem que aquesta carretera sigui decent. Ah, doncs els peraltats han de ser així i tal. Per tant, a mi se'm fa estrany que en una mateixa carretera, en un moment sigui de 80, en un altre sigui de 100, en un altre de 120. No? Mm. I a més, ja coincideixo amb en Jordi. No? És a dir, per mi el problema no és tant si la carretera és de 100, de 80 o de 120, com que la gent ho compleixi. Mm. Perquè, de fet, el problema que tenim ara de sinistralitat moltes vegades és per conductes perilloses. Sí. No? I llavors, jo poder posaria més l'èmfasi aquí que no pas en baixar velocitats màximes, perquè si després no fem perquè la gent les compleixi, tampoc no haurem guanyat gaire. No? Mm. Pablo? Bueno, les estadístiques que indiquen que hi ha més morts, evidentment, si ho diuen, doncs és que les tenen, no? Però clar, també venim d'uns anys de pandèmia on el trànsit ha disminuït i de sobte hi ha la gratuïtat i hi ha més cotxes, no? Més cotxes, més congestió, més accidents. Això, aquí hi ha Pequín, no? Aleshores, per solucionar això, doncs, especialistes, estudi, especialistes, possibilitat de modificar. Crec que estan implementant també altres mesures. En general, el que he llegit, doncs, em sembla bé, no? Que sigui les bandes rugoses, laterals, el tema de les grues, bueno, diferents coses. Que la velocitat ho sigui tot, home, segurament no. Que es pot tenir en compte? Doncs potser sí, i sobretot, ja que estem en l'any que estem, doncs, una càmera o algun sensor que ells puguin veure la quantitat de tràfic que hi ha i es pugui regular en funció de si hi ha més o menys tràfic, també tindria un cert sentit. Pots dir, home, dona més feina, és més costós, ja, però bueno, hi ha una cosa que se'n diu el benestar també psíquic i emocional de les persones, que si anem jugant amb això i el anem desgastant i desgastant i desgastant, al final passa el que passa, que tu fas cas per un tema que et sents obligat i quan surts d'allà apretes perquè et sents imposat, et sents que t'estan forçant a situacions que són absurdes. I aquí tots tenim la pell molt fina, jo crec que la majoria de vosaltres us deu passar igual, no? Ara aquí, ara un radar i canviant la velocitat de 100 a 80, el mateix tram, el de tota la vida, i ara 80, dius, bueno, la mala llet te l'agafa. És inevitable, perquè t'estan imposant una cosa que més que veus que hi ha l'afany recaptatori, que allò no té ni cap ni peus, que t'estan baixant de 100 a 80, a 80 amb una recta que no hi ha cap mena de perill, o que et posen un radar amb una baixada, com fan aquí a Sant Jaume de Llierca, sota dels panells aquests acústics, que és impossible veure, amb una recta amb baixada, i el posen allà. Quin tipus de perill hi ha aquí? Aleshores, això va malmetent la confiança de les persones en les autoritats. I això és el pitjor que es pot fer pel trànsit, el pitjor. Perquè al final tu no col·labores, tu sents que t'estan forçant a coses que no tenen cap mena de sentit. I en aquest sentit, doncs, és el tema de la velocitat, fantàstic. Jo el que crec que s'ha d'evitar de totes és deixar aquest tipus de decisions en mans de polítics i buròcrates i deixar-los als tècnics especialitzats. Sí. I si hi ha polítics, que hi hagi algun tècnic que els supervisi i que se li posi quasi a tocar. Mm. Perquè què està passant? Estem veient, per exemple, reduccions a ciutat de 30 per hora. És absurd, o sigui, és absurd. Hi ha molts trams que és absurd. I clar, com això, pues això, radars que són caceres, o sigui, que no hi ha perillositat, te'l posen allà i veus clarament que és una cacera. Aleshores, quan s'intenta fer alguna cosa al respecte, què diuen? Treuen estadístiques i diuen, és que hi ha morts i els estem reduint.
I aquí és com l'argument totèmic inamovible, com que no es pot fer res. Passa igual quan s'anomena la sanitat pública o les jubilacions o tal. Quan toquem coses que tenen a veure amb la seguretat i tal, és l'argument contra el qual no es pot lluitar. Però a veure una cosa, a veure una cosa. Perquè la gent, polítics i buròcrates, el que volen és mantenir càrrec i guanyar vots. Aleshores, què fan? Apliquen un criteri d'eficàcia i s'obliden del d'eficiència. El d'eficàcia quin és? Reduir morts, sigui com sigui. Doncs, per la mateixa regla de 3, baixem la velocitat a 5 per hora a tot arreu i així no hi haurà morts. Sí. No? I tindrem l'eficàcia, perfecta. Ara, què passa a nivell d'eficiència? Quines conseqüències té això? Baixaria el nivell de competitivitat, aniríem tots cabrejats, acabaríem amb problemes vasculars perquè ens pujaria la tensió, acabaríem desquiciats, i té tot unes conseqüències. Aleshores, aquesta gent aplica un criteri d'eficàcia d'immediatesa, i és el que dic, que s'ha d'intentar que no quedin aquestes decisions només amb les seves mans. Perquè són perillosos, són perillosos. El cas de la màxima de 30 de Barcelona, hi ha molts experts que ho defensen. No és una decisió allò caiguda del cel. Però, com en qualsevol situació d'aquest tipus, ens trobem uns experts bons, amb expertesa, que defensen aquesta política, i uns altres, també iguals, equivalents, que no hi estan d'acord. No? Perquè en temes d'aquests, diguem, hi ha marge, val? I tot i ser científics experts, doncs no sempre es posen d'acord, no? Clar, quan passa això, és a dir, que tens uns experts que et diuen fes-ho i uns experts que et diuen no ho facis, la decisió és necessàriament política, que per això tenim polítics, no? Perquè són representants de la ciutadania i per tant s'ha de dir, escolteu, aquests ens diuen blanc, aquests ens diuen negre, ciutadans, què us sembla que hem de fer? Per tant, tampoc no traiem els polítics de la seva feina de polítics, que no, hi és. I estic d'acord amb tu, prèviament ha d'haver-hi el tècnic. Vull dir, això sí, el que no pot fer el polític és dir, 40 per hora, això seria absurd. Esteu al cas dels informes que es van demanar sobre la degradació del mercat laboral quan es va pujar el sou mínim? Què va passar? Es va fer un informe de les conseqüències que tenia aquest apujament del sou mínim. I es va veure que s'havien perdut molts llocs de treball. Aleshores, es va encarregar un informe, li van donar aquest informe gent qualificada i quan van veure que no quadrava amb la seva política, no, el van amagar i no el van presentar. Van haver de fer recursos, s'han fet recursos per poder veure el document, perquè l'Estat, el govern espanyol, no el volia mostrar, i al final el que ha fet és filtrar-ho a mitjans de comunicació afins, juntament amb altres informes, perquè quedi tot barrejat i diluït. Dius, al final, clar que la decisió és política, és que al final, el problema és que al final la decisió és política en moltes coses, i el pes dels tècnics i dels que realment saben, doncs mira, es pot posar un calaix, i aquest és el problema. Per exemple, hi havia molts informes de les patronals en contra, i es van sortir els diaris, perquè també van fer tota una política de difusió, i també hi havia informes dels sindicats que estaven a favor, i tant uns informes com els altres informes estaven fets per experts. Doncs aquell concretament que no els hi quadrava, el van amagar, bueno, ja està. Però és que n'hi havia tants que perquè n'amaguin un... No, és que no es pot amagar res. És que són informes que paguem amb els diners de tots i que han carregat el mateix govern, o sigui, hi ha coses aquí que... Però vull dir que no ens ve d'un informe, perquè n'hi havia mil d'informes en aquell moment. Però que l'amaguin, que amaguin un... No té sentit, és igual. Doncs els 1.000, els posem els 1.000 a sobre de la taula, però que amaguin el que no els hi va bé, això és una cosa que dius, bueno, els tècnics, quin pes tenen els tècnics? Bueno, tenen el pes que ells volen, també moltes vegades. No dic sempre, però moltes vegades sí. Potser, diu, posem-hi a l'equació aquesta part de participació ciutadana, no? I que el polític també faci d'àrbitre en aquest cas. És tan preocupant quan els tècnics fan de polítics com els polítics fan de tècnics. Per tant, és molt important separar. I la part política, com més participativa, sempre millor. Però és una qüestió d'interessos també polítics. Per una banda, els hi convé mostrar informes o no mostrar-los, però els hi vagi a favor o en contra. Llavors, clar, entrem en el joc que dèiem al començament, no? De que el poble al final diu, bueno, què estem fent? Això que dèiem de la velocitat, tornant-hi amb el mateix, va ser molt curiós quan a les rondes de Barcelona ens van posar 80 per hora.
Jo recordo que tenia, coneixia gent que havien fet curses a les rondes per saber com baixaven el temps quan la velocitat es podia fer, que era molt bèstia de nit quan no passaven. Però quan han posat a 80 per hora, i ens hem acostumat i passem molt més ràpid. Sí que les rondes direm estan mal fetes perquè si hi ha una avaria d'un cotxe, muntem allà un cacau espectacular. Però 80 per hora fent que anéssim molt més ràpids al moment de sortir d'aquell embolic i tot aquell seguit de cotxe. Per el que fa aquí el Papiol, sembla que la velocitat la regularan. O sigui, volen posar panells reguladors, que màxim serà 100, però m'he determinat a 80, i el que dèiem al començament, si ara passes avui, ara aquesta hora passes per allà al Papiol, segur que vas de 30 o 40 per la quantitat de trànsit que hi ha. Potser hauríem de limitar el tema del transport, dic jo, perquè tenim tot un sistema ferroviari que no funciona, tenim tot un seguit de coses que estem molt bé per al tema ecològic, per al tema contaminant i tot el que sigui, i les solucions, qui són una mena de transports a través del tren o tot plegat per poder transportar tot això i evitar tot aquest embolic de camions que tenim, que no deixen ser un negoci, però que clar que hi han de ser-hi perquè puguin arribar les matèries primeres al seu lloc. I el que deia el Pablo, i els radars han de tenir lògica. Sí, dir, radars en rectes o en llocs amagats. Sí, no, el que no és seriós és que sortis d'aquí, te'n vagis cap a Vic i hagis d'anar a la velocitat, passes a 80, evidentment, a dins dels túnels, com sigui, però que llavors quan agafes l'est transversal pots anar a 120, però en canvi per anar a Barcelona has d'anar a 100. Llavors fots un embolic que vas a dir, bueno, un moment determinat que vas al radar, dius, quina velocitat havia d'anar? I pots donar compte que llavors tots frenem de cop i per lo que sigui anem a 80, que dius, bueno, aquí poder no ens atraparan. I resulta que s'havia d'anar a 50. Ja estàs més pendent de que no et cardin una multa, que de conduir bé. Aquest és el problema. Sí. Jo, parlant d'estudis, un estudi que m'agradaria saber si hi ha sinistralitat relacionada amb els cops de fre davant d'un radar. Perquè quan vas per la C-17 també t'hi trobes, Vull dir, tu arribes al radar i tothom de cop i volta passen de 120 a 80 de cop. I clar, si tu vas darrere, allò... Sí. Només has de mirar el terra que es veuen frenades, també. Allà on són. I ara que n'han posat un de nou que no coneixia, que és abans d'entrar al túnel del Figaró. Exacte. Però no s'ha anunciat aquella? No està anunciat. És que l'altre dia vaig veure com venia de Barcelona, que vaig veure un flash i costes on és, i era l'altre cantó. I allà, vull dir, allà s'ha d'anar a 80. D'acord que entres en un túnel i poques vegades, i aquell túnel que és amb revolt, que és bastant complexa, sí que hi ha d'anar a la mesura de la velocitat d'anar com cal. Però aquell no despista, perquè a més la forma que té tampoc no és el típic radar de trànsit. Vull dir que no sé qui l'ha fet, si és per un estudi, perquè deu ser. Un artista. No, que no estiguin fent algun càlcul de velocitat. Teòricament, si no està anunciat, no et poden multar. Aquell túnel és tan fosc que amb el radar pot veure més clar, llavors. Com que és per allà, deu ser això. Aquell flash. Perdoneu, sí. Avancem, si voleu, en els diferents temes de debat. Volíem també posar sobre la taula un estudi que ens va colpir. Havia estat d'alguna manera inèdit per part de Creu Roja, a tot Catalunya, però també dividit per demarcacions, i dic inèdit perquè no s'havien fixat mai en una qüestió que té a veure amb la sensació, però que va resultar, doncs, preocupant en els resultats d'aquest mateix estudi, que és que el 80% dels atesos per Creu Roja recentment se senten sols. L'estudi ho demanava, se senten sols. Dic, no, a vegades no és estar sol, sinó tot i estar en principi acompanyat de tenir família, sentir-se sol amb el que s'agreuja respecte dels problemes que també es van a tractar doncs, o s'intenten pal·liar com a usuaris de Creu Roja. No? I també salta una mica, o pot sorprendre, perquè davant d'aquesta dada la gent pot pensar sí, és el tram de la vellesa, però no, certament hi ha molts joves que amb aquesta enquesta, aquest estudi, doncs, han dit sentir-se sols quan se'ls ha preguntat per aquesta institució. I volia, doncs, traslladar-vos com heu rebut aquestes dades. No? Pablo? Palmero? El psicòleg. Doncs, clar, l'estadística aquesta que han fet és bastant impactant, perquè estan parlant que 8 de cada 10, un 80% de les persones que tenen a Creu Roja diuen sentir-se patir una soledat no desitjada i un més d'un 20%, un 22% crec, d'una soledat ja que entra dintre d'una zona greu, que consideren ells greu pel nivell de patiment que ocasiona. No?
Clar, com deies, clar, això reflecteix només una part de la població, això s'ha de tenir en compte, no és extrapolable. La gent que va a Creu Roja doncs, té unes necessitats determinades i unes necessitats de tipus sanitari o psicosocial determinats, no reflecteix. Jo he mirat un altre estudi que va fer l'Ajuntament de Barcelona i aquí es veu que en els joves un de cada tres destaca aquesta soledat no desitjada i que reconeixen que pateixen un nivell d'aquesta soledat. Parlem d'un 30%, potser reflecteix millor, jo diria, el conjunt de la societat. I sigui com sigui, el que indiquen aquests dos informes són coses com que la soledat va en augment, la sensació de soledat va en augment, des de la pandèmia s'ha agreujat, això sembla que els indicadors ho deixen palès, és una cosa que a nivell social, sens dubte, s'ha de tenir molt en compte, que els joves també la pateixen, i més fins i tot que la gent gran, que era el tòpic sempre hem pensat, no? Que la gent gran és els que pateixen més la soledat, perquè es van quedant més sols, perquè van quedant més aïllats, però que els joves encara la pateixen més, i això és també una dada important, que hi ha una correlació entre l'accés de consum de xarxes i realitat virtual amb la frustració, l'ansietat, l'aïllament i la soledat. Això també s'ha vist a través de les enquestes que fan, també és un tema molt important a tenir en compte. I després que el nivell de soledat experimentada no depèn només de si estàs més o menys acompanyat de gent, sinó de la qualitat dels vincles que estableixes. Això particularment és un tema que sí, m'importa molt com a professional de la psicologia, perquè és una de les coses que més es treballa a teràpia. És a dir, la correlació entre trastorn mental o malestar, no cal que arribi a trastorn, no? Però el malestar mental, emocional i les dificultats de relació és directa. És una relació directa, retroalimenten. Tinc dificultats de relació, tinc més malestar a aquest nivell, tinc més malestar amb mi mateix, tinc més dificultats de relació. Això, evidentment, té una conseqüència sobre la soledat també directa, no? I posa de manifest que, des del meu punt de vista, no? que hi ha un descuit important de la nostra dimensió relacional a nivell social, que estem molt decantats cap a una societat que busca més aquesta gratificació individual, un tipus d'hedonisme que ja està implantat, on el valor està posat en l'assoliment de fites i d'aconseguir el que desitgem. Mm-hmm. És clar, des d'aquí és molt fàcil passar per sobre de la persona, d'un mateix i dels altres. Quan jo anteposo el meu desig i el meu ideal per sobre de qui sóc, del que sento, de la responsabilitat que tinc, dels meus principis ètics, quan poso per davant el meu que respecta a la meva realitat i a la realitat dels altres, doncs entrem en una dinàmica que l'ansietat està servida, la frustració està servida i la soledat està servida. Mm-hmm. Gràcies, Pablo Palmero, Jordi Sella, Jordi Puig. No, sí, ja, tècnicament no es pot dir res més. La veritat, jo crec que, en resum, poder seria la societat en què vivim, tan de pressa, en què ens convertim en màquines que no parem en cap moment a l'hora de fer qualsevol història i els objectius que deies tu que poses i la frustració que tens quan no hi arribes. Llavors, potser cal mentalitzar-nos en tots plegats de que no cal anar tan de pressa, que a fi cap tots arribarem allà mateix a fer-nos grans i a desaparèixer. Llavors, possiblement és la mentalització aquesta, no cal córrer perquè ens farem mal. Tornant gairebé amb el que parlàvem de l'oset abans, de la vida ens porta a poder-nos superar cada vegada més a un mateix i al final és allò que te sent sol. Què ens ha passat? Tots estem amb les xarxes i moltes vegades veus que tothom està parlant a morir amb un altre i no parla molt del costat. I ja hi som. Llavors, poder crear un personatge a través d'aquests mitjans que no ens coneix ningú o que ens coneixen de la manera que ens volen veure i realment podem sota és allò que tenim els fonaments que són de fam. De manera seria això. Sí, superficial, però no entrem en l'apartat de l'afecte, sí, no? Que és el que tothom necessita. No? Jordi, jo quan llegia la notícia pensava que això que ens està passant ara, fa anys ja passava més cap al nord d'Europa i tal, i llavors t'arribaven notícies que et deien ui, els suecs estan preocupats perquè està augmentant la soledat i no sé què. I nosaltres deien, va,
aquí som mediterranis i això no ens passarà mai. Doncs bé, ja ho tenim aquí. Bé, la realitat va ser la pandèmia. Aquells anys que vam estar tancats, en què cadascú més o menys es va haver d'organitzar d'una manera sense, amb unes relacions molt particulars de dins de casa, i els que estaven sols realment estaven molt sols. Llavors, a partir d'aquí, crec que hi ha hagut un abans i un després. Ho va greujar, sí, ho va greujar i s'han vist, s'ha vist que ja s'ha perdut la quantitat de persones amb les que es tenia una relació més propera, s'ha reduït, i hi ha menys presencialitat, també, menys trobades, menys persones, menys temps. Ha quedat una reducció a aquest nivell. I a canvi doncs, hem insistit i hem reforçat aquesta idea de buscar la gratificació en qüestions merament individuals, de plaers personals, d'aquest hedonisme que comentava i d'assolir el que em proposo. I bueno, la societat va plena, vull dir, això ho podem veure, no? O sigui, tant a nivell del que jo li dic la psicologia pop, la psicologia popular, el que es promou, no? Sigues feliç, no? S'ha de ser feliç perquè si no pots és perquè no vols, i tot és possible. S'afavoreix molt aquesta idea inflacionista de que pots arribar on tu vulguis i saltar per sobre els teus talons. Moltes vegades ara s'està confonent, no sé si ho penseu igual, des del punt de vista fins i tot a nivell teòric, s'està confonent el plaer amb la felicitat. Una cosa és estar doncs ple emocionalment i una altra doncs rebre una gratificació, una qüestió plantel·la en un moment donat, que pot ser la compra d'un article o d'un servei, no? I per exemple, un autor que he llegit recentment, en Yuval Noah Harari, que explica la seva història de la humanitat i el futur, té molts capítols dedicats a la felicitat i realment està parlant del plaer. I potser aquest és un esbiaixament, no?, en aquest sentit. No sé si penseu que hi ha aquesta confusió també vosaltres. Home, el que passa amb el tema de la felicitat és un intangible, com conceptes com la vida o Déu o de més. És a dir, al final cadascú posa allà el que vol. És com el sac dels desitjos confessos i inconfessos. És a dir, la felicitat és allò que jo crec que, bueno, que és, com diuen els joves ara, el top, no? Lo más, no? Aleshores, a veure, reduir-ho a que tothom pensi el mateix no diria, perquè hi ha moltes lectures diferents del concepte de felicitat, però sigui com sigui, podríem també reduir a estar bé, sentir-se bé. Que no hi hagi conflicte, que no hi hagin coses desagradables, que no hi hagin emocions desagradables. I clar, això és anar per una via fotuda, en el sentit de que la vida té coses desagradables, de que tenim emocions agradables i desagradables, i que no es tracta de desfer-se d'elles. Es tracta d'entablir un diàleg, igual que entabliríem un diàleg amb algú altre, que travessa moments doncs, més agradables i desagradables, més plaents i displaents, i mantenir el diàleg des d'aquí, el contacte amb la realitat. I prendre decisions. Jo amb el tema de la soledat sí que volia fer un apunt també, que crec que és molt important no patologitzar la soledat. És a dir, quan hi ha coses que no ens agraden, tenim tendència també a patologitzar. És a dir, no mostrar-la com una malaltia. Sí, com una malaltia, com si fos una anomalia, com si fos alguna cosa rara. I clar, a partir d'aquí ja entrem en un circuit com a buscar, com si fos una malaltia, no? Els responsables i a nivell social tot. I no, a veure, la soledat és una cosa que vivim nosaltres i que en som responsables nosaltres. Ser responsable significa que hem de donar una resposta. Responsabilitat ve de la paraula resposta i donar resposta. Si jo em sento sol, m'haig de donar una resposta. A què haig de donar una resposta? Doncs a la qualitat de la meva vida relacional, de la meva afectivitat, de qüestions que tenen a veure amb això. No? I aquest és un punt que trobo important, perquè a vegades ho portem cap aquí i comencem aleshores ja a implementar polítiques i de més, que aquesta és l'altra cosa que em sabria molt de greu i que crec que seria bastant perniciós, que és que els polítics una vegada més acabin agafant les regnes i creant, per exemple, com han fet a Japó o a Anglaterra, Ministeri de la Soledat, no? Que dius, bé, la idea és bona i tal, no? Però
quan entren els polítics aquí, és el que deia, passen a un criteri d'eficàcia i no tant d'eficiència, comencen a posar idearis polítics que no tens per què compartir en absolut i que aquest tipus de qüestions hem de ser cadascun de nosaltres els que ens, els encarem, no? I decidim cap on volem anar. Si no, passarà com lo del Ministeri d'Igualtat i Gènere, que s'estan fent coses que, ja dic, des del meu punt de vista, traspassen la línia de les seves competències. Hi ha una extralimitació. Jo crec que ens han venut un model, on estan venent a través de televisió, de sèries, de pel·lícules, d'històries, un model de vida que és un idealisme, que és totalment ideal i que la gent ho volem seguir-ho, ho volem seguir endavant. I el fet de no ser-hi crea aquesta, que eres decebut, aquesta decepció, i fa que finalment digues jo no puc. I clar, el que deies tu, hem de seguir els nostres límits, hem de saber on som i hem de ser capaços de poder-nos superar. Entonces, tenim unes possibilitats i les hem d'explotar, però tenim les que tenim. Jo no seré astronauta, segurament. En relació a això, ara, abans d'ahir, la Universitat de Girona va venir aquí a Olot a presentar un estudi que havia fet, va ser a la postpandèmia, just quan es començaven a desconfinar i tot, es va dedicar a estudiar. Ho feia la Facultat d'Educació, per tant se centrava en infants i joves, una mica els nanos com havien viscut emocionalment tot el període aquest de la pandèmia i quina resposta s'hi havia donat. No? L'important és se centrava en molt això, des de les escoles, instituts, des d'entitats educatives no necessàriament formals. Llavors, hi havia dues coses que volia comentar. Una és que el tema de la solitud va sortir molt, i per tant ja lliga molt amb aquesta notícia, i parlem d'infants i joves, vull dir, no de gent gran, que mira, és una altra casuística. Però l'altra conclusió que ells van treure d'aquest estudi va ser que allà on hi havia una xarxa, administracions públiques, entitats, vull dir, qui fos, però allà on hi havia una xarxa prèvia que relligava les persones, els nanos, infants i joves que van viure allà van tenir molts més recursos i van funcionar molt millor que no pas aquells contextos on, quan va començar la pandèmia, els va intentar crear. No? I per tant, tornem una altra vegada al mateix de sempre. És a dir, hem de preveure, hem d'anticipar-nos a totes aquestes situacions. No podem esperar a que vingui el meteorit per llavors posar-nos a calcular a veure com el destruirem. No? Sinó, tot això s'ha d'anar fent una feina prèvia, un enfortiment de llaços, de col·laboració pública-privada, del que sigui, però ha de ser-hi. Ha d'haver-hi aquesta xarxa, de manera que quan la persona caigui, tingui on enganxar-se. Ens queden molt pocs minuts. Volia simplement, perquè ens agrada des d'aquí, recordar el que arriba el cap de setmana, o ho fem des de fa algunes setmanes, a Olot i la Garrotxa. No? I aquest any, aquest cap de setmana, torna el Festival Lluèrnia, el Festival de Llum i del Foc. S'ha modificat molt, sobretot els últims anys, precisament per la pandèmia, per aquesta exposició de les instal·lacions que es poguessin veure d'una manera allargada en el temps. Ara torna al seu format original, un cap de setmana, una nit, en què podrem veure, i no sé si vosaltres en sou usuaris o espectadors d'aquest espectacle que es fa a Olot, que trau propis i estranys cada vegada que es fa, i com el valoreu, simplement això. Jo trobo que és una festa important i és una iniciativa que té molt de futur. A mi em va agradar molt més l'any passat, que varen ser 15 dies, que varen tenir 3 caps de setmana, que dia a dia podies anar a veure una instal·lació diferent i cada setmana inauguraven una de nova. I estaves ample. Sí, estaves ample, això també. El que passa que ho entenc, perquè 15 dies mantenir tot això és molt difícil i amb una estructura com la que tenien. Però sí que l'idea era bona, que durant aquells 15 dies van ser genials, perquè als vespres podies anar a visitar les instal·lacions i al cap de setmana te n'inaugurava una de nova, i era allò de fer l'excursió el divendres al vespre per poder ser el primer de veure. Trobo que és una iniciativa molt bona, molt divertida. Els que ens agrada la fotografia i disfrutem moltíssim, perquè són unes imatges realment inèdites i a més molt puntuals i precederes, vull dir que només seran en aquell moment d'allà. Ens ho passem molt bé i crec que és una bona idea i que continuï. I tant de bo pogués continuar, com jo deia, els 15 dies, que és molt difícil. Imagino que cada organitzador sap el problema que té. L'iniciativa és molt bona. Han fet un canvi d'equip i han tornat al format d'entrada. També hi havia una edició en què havien estat 2 mesos. Pablo Palmero, ho veus habitualment? No tinc molt a dir, vull dir que em sembla una iniciativa molt maca i que allarga vida.
jo recordo els primers que es van fer, que estaven molt per la zona del centre, aquells em van impactar molt, no? Perquè era un darrere de l'altre, i amb els nens, la meva filla i tal, ho van gaudir molt, no? I això, jo particularment vaig apreciar bastant quan estava més reunit, perquè els passejos ara són importants, sí. I aquí, per exemple, si els nens, doncs, fer quilometrades els fa més difícil, i els grans també. Són difícils, aposten darrerament això per també descobrir altres zones de la ciutat. Sí, l'any passat es van acostar a les Fonts de Sant Roc, aquest any més a Sant Miquel, també, sí. Un barri que es vol redescobrir. Jordi Puig, sí. Tu ets usuari. No, i tant. No, una mica el que has apuntat, no? El tema de l'equip, jo també m'agradaria ressaltar-ho, no? Vull dir, aquest festival l'imagina en Pep Fargas, amb la seva dona Lola Solanillas, ells ho van liderant... Ana Juárez. Per això, perdona, sí. Bueno, amb l'Ana Juárez, em via aliat ara. L'inventen ells, el creen ells, però ara estem en un canvi d'equip, no? I el festival segueix i continua. Per tant, vol dir que ha passat de ser una idea d'unes persones visionàries a ser ja... una cosa que com a ciutat ens creiem, no? I que a més li donem continuïtat amb aquella idea inicial, no? Vull dir, per mi això és molt bonic, perquè realment és quan veus que quan les coses es fan bé, doncs, ostres, llavors tot encaixa, no? I això, i un any anem cap a Sant Roc, aquest any s'irà cap al Sant Miquel i s'acabarà amb una gran festa al Sant Miquel, i malgrat aquests canvis, l'essència del Lluerni es manté, no? I durant la pandèmia eren aquests espectacles així de més llarga durada i tal, ara tornem al format tradicional i l'essència es manté. Quan passa això, vol dir que les coses s'estan fent bé, no? I jo penso que és bo també quedar-nos amb això. I hi ha expectativa a nivell de tota la comarca i la província, amb gent que Lluerni vol venir a veure, crec. Que han creat una festa com les Flors de Girona, o com altres que convé, Olot és el lloc de Lluerni, s'ha d'anar a veure. Esperem que ens sorprenguin com cada any. En el mapa, doncs... El que s'hi afegiria seria que posessin un recorregut per poder-se fer i veure-ho tot. Però, bueno, hem d'anar saltant. I amb senyalització, eficient. Doncs moltes gràcies, Jordi Sellas, moltes gràcies, Pablo Palmero, i moltes gràcies, Jordi Puig, per ser avui al Des d'Aquí. Tornem demà per la televisió, a les 11 del matí, a 2:15 de 7 per la tarda, a Olot Televisió, a la televisió de la Garrotxa. Adéu-siau.